Gent, avui una cosa nova. Avui un dels tresors del Zoo de Barcelona. Els fems. Els fems és un tresor. Quan teniu un hort, quan produïu els vostres propis aliments, els fems són imprescindibles per imitar la natura, per crear aliments. Això a les plantes no va ben cara. Això per les plantes ara seria de molt mal aprofitar i podria ser tòxic, per tant necessitem fer necessàriament en tots els casos el procés de compostatge. Per treballar per la natura, els petits gestos són els més potents. I una cosa bàsica que hem de fer sempre és reduir la nostra petjada ambiental. Reciclar està bé, però està molt millor reduir els residus. Aprofitar els fems és una forma de reduir l'impacte que tenim sobre el medi ambient i, a més, creem una primera prima importantíssima.